benvinguts al Freaky Online càpsula 978. Ens en anem a Dolmen i ens en anem a Dolmen per partida doble cap a l'univers britànic de 2000 AD. Ni més ni menys que Judge Dredd, La Tierra Maldita i Nemesis de Warlock número 2. Les dos amb guions de Pat Mills. De què va i què tenim en aquestes dues meravelles del còmic britànic i del segell 2000 AD que està recuperant d'una manera molt potent la gent de Dolmen. D'entrada, segon volum de Nemesis the Warrior, canya pura amb el senyor Kevin O'Neill en el dibuix i que després canvia amb ni més ni menys que Brian Talbot. Dos històries llargues amb alguna historieta curta i a dins les il·lustracions de les cobertes a color, també les pàgines que tenia 2000 AD de tant en tant, cada canvi de capítol, també a tot color. Mireu-vos quines bogeries que feia el senyor Kevin O'Neill amb aquesta sèrie de Nemesis de Warlock, i el dibuix també molt boig, pensat per ell mateix, o sigui, es treballa dins del seu camp i està gaudint com un boig el senyor Kevin O'Neill, que després substituït temporalment per Brian Talbot, també funciona molt bé, molt més fosc, que també ens va amb la història. De què passa i què tenim aquí? D'entrada, un pròleg introductori, on ens parla de heavy metal. Ens parla de heavy metal perquè és molt rockero i molt metalero aquest còmic. Mirem aquestes guardes, ja veieu que aquí tenim, podria ser una portada de qualsevol grup de metall. I al final tot un article, part dels extras aquests que us he dit, de Brian Talbot, de qui és Brian Talbot, de la seva trajectòria com a autor. I a dins les històries amb les seves pàgines a color que anirem trobant i que formen bàsicament dos grans arcs argumentals. Un primer arc dibuixat per Kevin O'Neill, que és una història on el nostre amic Nemesis, aquest alienígena demoníac que és el bo de la pel·lícula, se les haurà de veure amb el terrestre Torquemada que vol acabar amb tots els alienígenes. Aquí els humans són els dolents. Molt de sentit de l'humor, molta bogeria, molta acció i molta aventura. Com acabarà aquesta primera història? No us ho dic, però sí que tindrem Torquemada en la següent, amb una cosa encara més boja. Un planeta d'alienígenes que han estat veient la televisió, les ones de televisió de la Terra durant tota la vida, els hi ha agafat per ser britànics. En diuen els gòtics i van de britànics. S'han fet certa cirurgia i tenen la seva reina Victòria i són molt britànics. Per molt britànics que vulguin emular els humans, el maleït Torquemada vola cap amb ells. Aquí el nostre amic Nemesis s'infiltrarà en aquest ambient gòtic amb molta crítica a lo que és la monarquia, la cultura pop mainstream, ho matxaca tot amb molta gràcia, parlant de lo que seria la subversió i la revolta. Molt xulo aquest segon volum, que seran 5 de Nemesis de Warlock. I, meravella de les meravelles, una de les sagues més potents de Judge Dredd, La Tierra Maldita. Sin censura. Sin censura perquè porta unes històries que trobarem personatges com el senyor del McDonald's i el Gigante Verde. I això es veu que a les multinacionals en aquell moment, doncs clar, no els hi va agradar. Va ser 2000 AD, una revista tan punk i feta per aquesta colla de xalabrats que no van ni pensar-ho. En l'equip creatiu, Mike McCown, bàsicament és el que porta tota la història, però també amb moltes històries de Brian Boland. L'edició, mireu també quins dibuixos més xulos. L'edició amb una introducció que també m'ha recordat a mi quan era petit, perquè jo vaig descobrir en aquest cas qui subratlla, que és el Barsen Sánchez, parla d'un estiu que va trobar aquestes edicions de Cinco, amb un quiosquet d'aquests de vacances en un lloc de platja, rotllo els Goonies o com es diu això, Stranger Things, quan teníem aquestes edats que anàvem en bici. Jo no hi anava perquè no sabia, però anava darrere dels que anaven en bici. Doncs jo ho vaig descobrir a l'Estartita, en un poblet vaig descobrir les revistes originals 2000 AD en anglès,
que eren en format de diari, i vaig flipar, vaig trobar Flash i vaig trobar això. Vaig trobar un capítol de La Tierra Maldita. El dibuix espectacular. Després, en el final, també tindrem tot un article, molts extras de pàgines brut, les originals reproduïdes, veient els errors i les correccions, cobertes de Brian Bolland, sempre espectaculars. Trobo a faltar les cobertes a color de Bolland, però això es podria afegir més endavant. I un superarticle, on està? Aquí. I un superarticle, mireu quines cobertes de Bolland, quines il·lustracions especials per aquesta saga brutal. Un mapa, sempre mola un mapa, de les grans aventures de Judge Dredd, creuant La Tierra Maldita, que seran més d'una, a veure si n'hi sortint, i l'article sobre Mike McCannon, aquest dibuixant, i que tindrem tot un article també sobre la seva trajectòria. A dins els dibuixos amb escenes de tant en tant a color, amb aquest dibuixant visceral 100%, i de tant en tant trobarem, mira aquí el Gigante Verde, trobarem el preciosisme de Bolland. La història de què va Judge Dredd té una missió, portar una vacuna antivírica a Megacity 2. Ell viu a Megacity 1 i ha de creuar tota la Terra maleïda. Aquí agafarà un grup de jutges, més un lladregot, i es aniran trobant un delinqüent que és el millor pilot per conduir per la Tierra Maldita. Per què tenen que anar per terra i tornar? No ho sé, és igual, però tenen que portar les vacunes per terra i han de creuar tota aquesta terra erma amb mutants, monstres, dinosaures, que s'ajuntarà també amb la sèrie de Flash. Realment brutal. Un pre-Mad Max 2, per dir-ho manera, com bé ho diu en el pròleg, que farà les delícies de tots els amants de les històries post-apocalíptiques cyberpunks. Punks directament. Amb molt d'humor, com sempre. Judge Dredd sempre, igual que totes les sèries de 2000 AD, o la gran majoria de sèries de 2000 AD, tenen aquest toc irònic, que tenen aquest toc de crítica cap al sistema i cap a moltes coses, i és un gaudi brutal aquesta aventura de La Tierra Maldita. Juez Dredd, La Tierra Maldita sin censura, i Nemesis de Warlock 2. Salut! Llegir còmics.